El Parc Empresarial de l'Hortovella de Bétera fou el lloc escollit el passat dissabte per a la celebració de l'acte de cloenda de l'Escola de Ciclisme Stefano Garcelli Team. Cada any, el Stefano Garcelli Team vol acabar la temporada damunt de la bici. Enguany, aquesta jornada va estar marcada pel protocol i les mesures sanitàries establides a causa de la Covid-19. D'aquesta manera, en lloc d'atorgar les copes a tots els guanyadors en acabar la vesprada, els guardons s'entregaven per part de la primera edil del municipi, Elia Verdebio, segons acabaven les rondes.